Hola, amb aquest vídeo us explicarem quins són els factors que influeixen en la profunditat de camp i com treballar-los per aconseguir els resultats que ens interessen, de manera que puguem aconseguir uns fons més o menys nítids en funció del que nosaltres vulguem mostrar a l'espectador. En aquest cas en concret treballarem amb una orquídia silvestre. La platantera clorantha és una de les orquídies que creixen de forma autòctona aquí al nostre país. Ja tenim una diversitat prou rica d'orquídies i sobre ella us ensenyarem els diferents aspectes, els diferents factors que influeixen en la profunditat de camp. D'acord, doncs com us dèiem als apunts, la profunditat de camp pot dependre de tres factors principalment. El que és diafragma, el que és la distància nostra respecte del subjecte al qual estem enfocant i la distància focal del nostre objectiu. En aquest cas, jo treballaré tot el rato amb distància focal constant, que és de 100 mil·límetres, és un 100 mil·límetres macro, i veureu com pot afectar els altres dos factors en aquest sentit. Començarem per treballar el diafragma. Si jo deixo la càmera, la distància entre la càmera i l'objecte és fixa, si utilitzo un diafragma el màxim d'obert possible, si ho comparem, si ara acabo de fer una foto de diafragma 2.8 i en realitzem una altra, diafragma 11, per exemple, no cal tancar excessivament, deixant-ho tot idèntic, simplement el que faig és compensar l'exposició perquè la foto me quedi igual de llum. Comparant les dues imatges, veiem que a diafragma 2.8 la profunditat de camp és molt reduïda, les flors que hi ha al darrere del primer pla ja apareixen força desenfocades, en canvi diafragma 11 m'apareix tot més nítid, inclús els fenassos i les herbes que hi ha al darrere del motiu principal se'm comencen a intuir a la imatge, cosa que em genera un soroll de fons, diguem, una distracció que no ens interessa. Hem de trobar el punt mig que sí que ens convenci. El segon dels factors que us hem comentat és la nostra proximitat o llunyania respecte de l'objecte que estem enfocant. En aquest cas, si estic a una distància aproximadament d'uns 20 centímetres, veiem que les flors del darrere ja em surten força desenfocades, però si m'apropo més encara, he passat. I torno a realitzar dues imatges. La primera, diafragma 2.8. I la segona, a 11.
veureu que si comparo la de 2.8 primer amb aquesta de 2.8 que he fet segon, hem reduït moltíssim la profunditat de camp, és a dir, de lo que apareix nítid per darrere i el salt de desenfoc que hem generat és molt més dràstic que no pas quan jo estic més lluny. Per tant, com més a prop estem del nostre motiu principal, més accentuarem aquest desenfoc que hi hagi al darrere i, per tant, menys profunditat de camp tindrem. Quin és l'inconvenient? Doncs que com més a prop estic del motiu principal, l'enquadre és més tancat i llavors pot ser que compositivament no m'interessi que només se vegi una única flor, sinó que ne vulguem col·locar dos perquè compositivament sigui més que estigui compensada.